Minuts abans que comencés el plenari d'aquest desembre, un nombrós grup de persones convocats per la plataforma Aturem la C32 s'han manifestat davant l'Ajuntament, i és que el plenari ha aprovat una moció per retirar la consulta ciutadana sobre la perllongació de l'autopista fins a Lloret de Mar. La sessió, que es preveia tensa, va haver de ser suspesa temporalment després que des del públic s'interrompés el seu funcionament. Aquesta és la vostra democràcia! Volem votar! Volem votar! Volem votar! Volem votar! És normal que la gent estigui enutjada, no? Des de la plataforma ens sentim enganyats perquè fa pocs dies havíem mantingut una reunió amb el mateix alcalde i ens havia assegurat que faria aquest procés participatiu i se n'ha desdit d'un dia per l'altre. Llavors això ens ha deixat una miqueta sorpresos, no? La sessió es va reprendre amb la presa en consideració de la moció presentada pels grups de Convergència, Esquerra, Millor, Socialistes i el Grup Popular. El principal argument per part dels grups signants de la moció és la millora del projecte de la perllongació, amb la inclusió de la circunvalació de Lloret fins a Canyelles, una inclusió que resol els problemes de mobilitat. Per aquest motiu consideren que ja no és necessari fer la consulta. Els grups que hi van votar en contra han reclamat la consulta com a eina de participació i han esgrimit raons ecologistes. No creemos que esta infraestructura vaya a atraer más turistas, sino más bien al contrario, la destrucción de nuestro patrimonio. Inviertan más en fomentar nuestro patrimonio y no en destruirlo. Por otro lado, dudamos mucho de la veracidad del proyecto de la Ronda Sud. S'evitarà el trànsit procedent del Maresme i Barcelona que va a direcció Tossa i la zona nord de Lloret, amb la qual cosa hi hauria 3 accessos efectius, perquè fins ara al nord només l'utilitzaven els veïns que venien de Tossa i aquesta congestió s'evitarà, ya que no caldrá travessar Lloret y quedará como tercer accés. Pero no vamos a ser tan cínicos como para cambiar nuestro posicionamiento porque supuestamente el conseller de Territori y Sostenibilitat de la Generalitat, un conseller que no puede comprometer formalmente los futuros presupuestos de la Generalitat al encontrarse en funciones, se haya comprometido de palabra a ampliar la prolongación hasta la confluencia con la G682 Lloret de Mar Tossa, ámbit Col de Llop, ya que entendemos que eso no cambia nada a efectos de la eventual convocatoria de un proceso participativo. Cuando hay posturas antagónicas donde no se puede llegar a un acuerdo, la mejor, y en asuntos trascendentes como es el caso, la mejor opción es convocar una consulta, un referéndum. Y este es el caso que nos ocupa hoy. No hay entendimiento entre el sí y el no. Y lo mejor es escuchar la voz de las personas que vivimos en Lloret de Mar y en Blanes. Hem parlat amb els diferents grups per si era factible, si els semblava que aquesta era la solució adient pel territori, si ells era el sentir majoritari que ells trobaven a la nostra població, i la resposta per tots aquells que han subscrit, en aquest cas la moció, insisteixo, 16 dels 21 regidors que estan en aquest consistori, ha estat que la població de Lloret demanda aquesta infraestructura i la demanda en aquestes condicions. Una infraestructura como la ampliación de la C32, así como la ronda de circunvalación, son necesarias para Lloret de Mar, para sus vecinos, para la gente que nos visita, así que para nosotros mismos. Con la C32 y la ronda, Lloret suma. Nos permitirá ganar en calidad, en todos los aspectos, de movilidad, de seguridad, de bajar la siniestralidad en nuestras vías. La realitat és que ens poden fer una autopista i que l'única manera de tenir aquestes millores d'infraestructura ja no la C682, ja no la C32, és a dir, la C682 no la faran mai al desdoblament. Primer, per la dificultat tècnica que diuen els tècnics que hi ha. I segon, perquè la Generalitat no vol desembolsar aquests diners. També és cert que ja en parlarem de la ronda de Canyelles. Anteriorment aquest projecte anava a morir a les alegries i un dels arguments de la gent o de les moltes persones amb tot el dret del món que s'hi oposaven a aquest projecte era que mouríem el tràfic de Tordera, de la sortida de l'autopista Tordera a les alegries, que és a dir, que mouríem el trànsit d'un lloc a l'altre. Amb aquesta infraestructura que per nosaltres és tota una, nosaltres no ho contemplem com un ramal d'accés i després ja veurem què passa amb la resta, sinó que interpretem que és un sol projecte que millora la mobilitat de tota la selva marítima. Finalment, tal com estava previst, la moció es va aprovar per 15 vots a 6 i, per tant, s'ha desestimat fer la consulta sobre la perllongació de la C32. Sí. Per tant, si no m'equivoco, senyor secretari, serien 16 vots a favor i 5 en contra? Gràcies.